L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. El dimecres 3 de juliol a les 10 de la nit i el diumenge dia 7 a la mitjanit podreu escoltar els següents temes. Tindrem informació sobre computació amb el doctor en física Artur García Sáez del grup d'investigació quàntic del Barcelona Supercomputing Center. Escoltarem reflexions sobre periodisme contemporani amb Josep Lluís Micó, catedràtic de periodisme de la Facultat de Comunicació Blanquerna. L'Àlex Ginés, de Jarvis, ens comentarà projectes tecnològics innovadors. Evidentment tindrem la tertúlia habitual de cada final de mes amb en Santi Riera, periodista, Francisco Rubio, president d'honor de l'Associació de Radioescoltes de Barcelona. Amb ells farem tertúlia de la ràdio i la televisió internacional. I farem un cop d'ull al món de la radioafició amb en Joan Pere Miquel, president de l'Associació de Radioaficionats de Catalunya. Tot això ho podeu escoltar per les freqüències de Ràdio 4 o bé a la carta en el podcast de l'Altra Ràdio dins el web de Ràdio Televisió Espanyola. Tots els enllaços a les xarxes socials i també en el nostre podcast en el nostre web altraradio.cat. Gràcies per escoltar-nos i sobretot, molt bona ràdio.